arriba l'Espai d'Informació Municipal amb l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura. L'actualitat cada setmana a U Ràdio. Doncs sí, l'actualitat falduda passa per U Ràdio, això ja ho sabeu, i amb l'alcaldessa Núria Ventura, que ahir no va poder estar, però avui sí, i a més per un motiu més que justificat, eh? De fet, el nostre company Josep Pons i ella es van trobar a Tarragona perquè ahir hi havia una reunió important de valoració de la primera setmana del caos de rodalies, de trens en aquestes obres i bueno, en tots aquests usuaris que ja estan més que cansats i no fet que començar. I ara en parlarem d'això i de més cosetes. Àngel Miñana, tu també ho tens tot preparat? Clar que sí. Tens alguna reivindicació ferroviària? A veure, ferroviària no. Jo vaig anar l'altre dia a Barcelona en l'obús este i no era conscient de que, escolteu-me, que això està més concurrido que les Rambles de Barcelona. Sí, molt bon dia, senyora alcaldessa. Bon dia. En realitat, el pla se diu pla alternatiu de transport per les afectacions de les obres del corredor del Mediterrani, però m'agrada com ho has batejat perquè realment és un caos des de la primera hasta la última estació. Quanta gent hi ha que el bus va saturat i no pot agarrar bueno, el bus? Al final tot és conseqüència del mateix. Primer, ja teníem un problema d'insuficiència de busos per anar, sobretot en l'autobús, fins a Tortosa i Amposta, i això s'ha vist agreujat per la problemàtica del tren. Evidentment, si mos costa des de l'estació d'Ulldecona anar bé 4 hores i ara en les obres pues unes 6 hores arriba a Barcelona, evidentment la gent el que fa és deixar el tren i agafar l'autobús. Evidentment, sí. Una conseqüència completament lògica i la veritat és que això l'únic que ha posat de manifest és encara més els serveis que no tenim i que hauríem de tindre. Ahir en la reunió esta que ara comentaves a Tarragona, sí que és veritat que tots els alcaldes i alcaldesses i tots els ajuntaments per on passen les línies afectades per les obres van manifestar el mateix, però nosaltres vam fer un apunt suplementari, diguéssim, que si bé moltes estacions pateixen ara problemes a causa de les obres, nosaltres els problemes, les obres, l'únic que ha fet ha sigut agreujar-los, perquè ja els patim inclús abans en una situació de normalitat. És així. Ahir esta reunió, què es va traure en clau? Ahir esta reunió estava convocada per Rodalies de Catalunya, per Renfe, hi havia el director de Rodalies, Antonio Carmona, el subdelegat del govern a Tarragona, Santiago Castellà, també estava la subdirectora general de Transport Ferroviari de la Generalitat, Laia Mercader, i el subdirector general de Transport Públic i de Mobilitat de la Generalitat, Benjamín Cubillo. Estàvem representats diferents ajuntaments de les Terres de l'Ebre, crec que hi havia, a part de l'alcalde de Tortosa, també l'alcalde de l'Ampolla i jo mateixa, i vam aprofitar per traslladar que, si bé el pla alternatiu de transport està funcionant relativament bé, falten serveis, perquè la gent, com tu bé has dit, va en alguns casos molt, els busos van molt sobresaturats, i més enllà d'això, per a plantejar quina és la solució a tota la problemàtica una vegada s'acaben les obres. Jo entenc que tothom pot comprendre que les obres són importants i que s'han de fer si després volem un bon servei, però el que ens preocupa és que una vegada acaben estos treballs tinguéssim uns serveis dignes a nivell de Terres de l'Ebre. Perquè fa l'estació d'Ulldecona, nosaltres continuem reclamant més freqüències de cara a Barcelona i de cara a València. Continuem reclamant una reducció del temps de trajecte, és a dir, l'entrada i sortida des de l'estació de l'Aldea a l'estació de Tortosa avui en dia és completament incomprensible. Ens fa perdre 3/4 d'hora no només a la gent que pugem a Ulldecona al tren, sinó sobretot als que venen de València. Penseu que València i Barcelona són dos grans capitals que no es poden permetre el luxe de tindre una connexió ferroviària que costa més de 6 hores en un rodalies per a transport de viatgers. I després, en el cas concret de les obres ara, s'està reclamant molt des de les Terres de l'Ebre insistentment la posada en marxa d'un segon AVAN direcció Barcelona, i la reclamació que fem des d'Ulldecona és que si el primer surt des de l'estació de Tortosa, passa per l'Aldea i va direcció Tarragona-Barcelona, este segon hauria de sortir des de l'estació d'Ulldecona, anar fins a l'Aldea i de l'Aldea a Barcelona. Per tant, si realment mos creiem tot això del reequilibri territorial, les polítiques públiques per a revertir el despoblament dels territoris rurals com el nostre, hem de fer
polítiques que siguin efectives i que siguin útils. Núria, quina és la resposta envers en aquestes reclamacions que vosaltres feu? Perquè jo entenc que és una reivindicació històrica i que això ha de rebre algun feedback, no? Vull dir, tu quan vas i reclames això, com a alcaldessa que se suposa d'un municipi important de les Terres de l'Ebre? Jo crec que comencen a donar-nos la raó. És a dir, al principi tothom ha d'estudiar el tema, ara evidentment després de tants anys de reclamacions ja no ens poden dir estem estudiant-ho perquè no seria lògic. Uh-huh. Ara, alguna de les problemàtiques que ens plantejàvem precisament seran solucionades en aquestes obres, és a dir, el problema de que no poden transitar molts de trens, que el problema no està en el trànsit dels trens pel nostre territori, sinó una vegada entrar i sortir de Barcelona, que era un coll de botella i que no se podien suplementar serveis, ara se veuran solucionats en aquestes obres que s'estan fent i, per tant, nosaltres esperem tindre una solució. Insistixo, som l'única estació a la comarca del Montsià en funcionament i per tant estem donant servei no única i exclusivament a la gent d'Ulldecona, de la Sénia o d'Alcanar, sinó a la gent de tota la comarca del Montsià. I no pot ser tampoc que no hi hagi connexió entre el que és Terres de l'Ebre, el que és Maestrat. Els trens s'han de canviar, han de passar d'una part a l'altra del riu Sénia i s'ha de posar fi a aquesta discriminació històrica en serveis nefastos que tenim al territori. Uh-huh. Bueno, una cosa que realment porta cua importarà, més ara està el mes de març en les obres i els usuaris estem una mica enfadats. Avui teníem el portaveu de la plataforma per unes vies dignes, o no me recordo com se diu, dignitat a les vies, així, i també dient, clar, és que els polítics ens poden estar dient coses, però és que els que ho patim ja han de tindre paciència. Jovens que diuen, és que jo ja passo d'anar a casa, sí. No pot ser 90 minuts tard a la feina. El que passa que en aquest cas, jo ahir vaig tindre l'oportunitat també de parlar en Daniel Pi, en qui a més vaig tindre la sort de coincidir molts anys al Parlament. Ell va ser diputat d'Iniciativa i coneix també bé tot el que és el servei públic. Des de Reus, des de Tarragona, des de Vilaseca, des de qualsevol altre municipi, tant del Camp de Tarragona com de Barcelona, insistixo, ara s'estan queixant per un problema molt puntual d'unes obres a la via. Nosaltres ens estem queixant no només de les obres, sinó d'un servei que no tenim des de fa molts anys. I això, a més, va en detriment d'altres serveis que sí que funcionaven relativament bé, però que ara ja són un autèntic desastre. Esta setmana passada, per a posar-vos un exemple, el dijous, quasi 15 joves d'Ulldecona es van quedar sense poder pujar l'autobús que anava a direcció Amposta i Tortosa. En els problemes que això els comporta, alguns d'ells tenien exàmens a l'institut, no van poder fer-lo, no van poder accedir al bus perquè ja hi havia gent plantada. Que el bus sortigués ple des d'Ulldecona vol dir que després ja no va passar per Freginals, per tant la gent que havia de pujar al municipi de després tampoc ja no ho va poder fer, i el que estem reclamant al final és que se'ns preste un transport digne i que mos se permeti aquesta mobilitat que a altres territoris de Catalunya està garantida. Més enllà dels trens, perquè de qüestions ja tenim moltes, no, que tenim jo, avui. Mira, què vols dir, encara afegir alguna cosa? No, va, sí. Vale. Dona, deixa'm fer lenya de l'àrbol caído, per favor. No, clar, és que com sempre en totes aquestes coses passen, com estos polítics que a vegades mos manen, van en transport com privat, no? Ah, la limusina, la limusina. Desconeixen. Hi ha molts que no, eh? Hi ha molts que ho comencen a saber. Sí? Això també comença a canviar, que és important. És que és important, no per res, perquè això quan utilitzes un servei no saps com va. Sí. I jo crec que l'important és utilitzar els serveis per adonar-te en compte. Sí, sí, jo, Núria, sé que la comparativa que vaig a fer és impossible perquè són dues societats totalment diferents, però jo et vaig a dir un exemple del que jo vaig veure quan vaig anar a Japó. Mm. A qualsevol racó, poble en tres cases, hi havia servei de tren i servei de bus, de continu. Era algo que jo, en Maripau, la meva dona, parlàvem de dir, és que jo em feia creus de dir, és que tu te'n dones compte que en este poble no hi ha ningú, i hi ha estació molt humil, molt petita, però hi havia servei connectat absolutament en la perifèria de les grans urbes. Sí. Ostres! I després estic parlant de que aquí tenim molts més habitants. Sí, i a part d'això, que la infraestructura ja la tens. És a dir, jo no estic parlant en el cas de Godall o Freginals o La Galera, estic parlant en el cas d'Ulldecona. La infraestructura la tens, la via la tens, i no només la via, tens l'estació, per tant tens la possibilitat de que el tren pare i els trens passen. És a dir, simplement el que estem demanant
és que es paren, i tampoc no estem demanant que passen trens i paren cada quart d'hora, que sabem que el nivell de lo número de població no és per a utilitzar, ha d'estar adaptat. Uh-huh. Ara bé, evidentment necessitem més de dos serveis direcció nord i dos serveis direcció sud, i necessitem també que aquests serveis siguin a una hora adequada. No pot ser que passi un tren a les 4 del matí i es pare perquè no té cap tipus d'utilitat. Uh-huh. Per tant, necessitem reforçar els serveis a primera hora del matí, que arriben a una hora digna a Barcelona. No pot ser que sortiguéssim a les 7 d'Ulldecona i arribéssim a les 11 a l'estació de França anant bé, perquè això no té cap tipus de competitivitat, perquè a més, a part d'anar en uns serveis públics que no són els adequats, això també resta competitivitat econòmica després a nivell de tot el territori, perquè si mos creiem, ho he dit abans, que hem de fer polítiques de repoblament, hem de fer polítiques contra la fugida del talent, del territori, totes aquestes són les que han de ser prioritàries. Bueno, de moment ho seguiran estudiant, millorant i reforçant el que han trobat que hi ha mancances. Esperem que no haguéssim de tardar molt, perquè si no ja ens trobarem al març, que serà una gala. Jo he pegat una mica de canya. No veig, ja, minyant aquestes canyes. Després diuen que... Clar, que faig, que jugo massatges, a bàsquet. Que fas massatges. Dic, pues bueno, avui he de repartir una miqueta, si no malament. Ai, mare. Saps aquells concerts que fan de sons en pilotes, sí, de bàsquet? Sí, igual, sí, sí. Això. Sí, sí. Ara m'havia perdut, Ja t'has trobat? Ja m'he trobat. És igual, si de crítiques ne tindrem sempre. Ai, tu no patisques, que això és bonic. A mi abans me diuen que teníem els micròfonos, perquè és veritat que és una qüestió que encara estem acabant de perfilar, perquè és molt difícil el tema de l'àudio, que tinc el micròfon dins la boca i bueno, que me'l tragui una mica. És veritat que jo me'l menjo un poc, Bueno. Però bueno. Bueno, la gent al final opina de tot. Ja. Jo vaig estar molts anys aguantant. Si me cap, tampoc. Que no, aguantant que no podia ser tan sèria, que com és que era tan sèria, que no me'n ria mai, que sempre estava sèria, que era molt malcarada, que bueno, molts anys. Vaiga. Per tant, tranquil·la. Però això s'ha de prendre, Sí, sí. Mira la Preisler, la tenim ja... L'estem modelant. Tu tranquil·la, si això se moldeja. Va, més cosetes, Lídia. Va, si anem al Pla Local de Joventut, que també veig que és una cosa que teniu a la web d'Ulldecona i que és algo que esteu treballant en la redacció d'este pla. Mira, justament, ara fa pocs dies, ne parlàvem amb una regidora d'Amposta que estan en el Consell d'Infància i, evidentment, en el tema dels adults, però tenim la joventut que diuen, ja ho sabem que els tenim una mica oblidats. I és un moment que no els podem oblidar, perquè després també diuen que parlen, no els escolten. I... Bé, tot és molt complicat, perquè jo al final sé, també, antes parlàvem de joventut i diem joventut entre 14 i 30. Ara aquesta línia ja es difumina, ara esta línia no? És diferent. Comencem als 12 hasta els 16 en una primera franja, dels 16 als 20, dels 20 hi ha molts als 20, de models de 12. Els de 40 també, sí, som joves. És una, no? és una mica complicat. I com que és una mica complicat i no ho volem fer sols, precisament hem tirat avant el Pla Local de Joventut, és la renovació, podríem dir, però sempre ho vam fer l'última vegada, ho tornem a fer ara, abans de començar a escriure tot el que seran les polítiques de joventut d'aquest any fins a l'any 2028, fem una enquesta per a que tothom pugui opinar i tothom pugui dir la seva. La veritat és que estem molt contents de moment de la resposta que estem rebent, però sí que faria una crida des d'aquí a totes aquelles persones que es consideren joves o que siguen joves a que contesten aquesta enquesta. És un moment, és molt breu, però segur que les seues opinions ens serviran després per a poder donar resposta a les seues inquietuds. Estos últims anys han posat en marxa diferents iniciatives precisament no només relacionades en l'oci o en les activitats extraescolars, sinó també en contingut de temes que els puguen afectar als joves, tema d'estudis, tema d'habitatge, tema de salut, diferents problemàtiques, en programes com lo Parlem-ne, que està funcionant molt bé a l'Institut los dimarts per les tardes, en programes com l'Engrescat, que contempla activitats en caps de setmana, i a tres iniciatives que han dut a terme, precisament també gràcies a aquesta opinió dels joves que vam recollir fa 4 anys. Per tant, des d'aquí els animo a tots a que contesten l'enquesta i ens donen la seva opinió. Molt bé, una enquesta que per ara mateix acabo d'obrir i que comenceu d'alguna manera buscant, bueno, definint molt els perfils, no? I a veure cap a... Sí, precisament per això que ara et comentava, perquè ja no estem parlant d'una franja de 10 anys de la teua vida, sinó de mini franges dins d'esta gran franja. Ja. Què més tenim de l'actualitat? Estos dies hem estat parlant molt de festes d'aigua, no sé si encara... Bueno, les festes ja... Sí, anava a dir ja no, sí, perquè vindran
les de Sant Lluc. Les altres, sí. És veritat. Sí, sí, sí. Ve Sant Lluc, que és la setmana que ve, això. Vosaltres celebreu tots els sants? Vosaltres celebrem tot. Comencem a semblar ja una mica vinarosencs, en tot el respecte que els vinarosencs. Molt bé. I anem a parlar d'això ara? No ho sé, però dos tenim coses, festes, sí. Tenim aigua, que són temes recurrents, jo ho diria, però això dic, a veure què. Tema de l'aigua, continuem treballant, sobretot en la renovació de tot el que són les infraestructures d'aigua per a fer una xarxa més sostenible. Ahir mateix vam tindre una reunió amb el tècnic redactor de l'obra de la substitució de tuberia des del depòsit del barri Castell al depòsit d'Ulldecona, que estem treballant i que hem de presentar al llarg del mes que ve. La veritat és que va anar molt bé i ens va permetre també anar posant algunes millores a tot el que és el projecte que acabarem executant. I el tema de festes, tenim arribat avui mateix el programa de la Fira de Sant Lluc, que vull recordar que és este cap de setmana, no el següent, com sempre dissabte, diumenge. El dijous és la festa del patró a Ulldecona, hi haurà els actes religiosos i algun acte més institucional. Festa? És festa, el divendres dia 18 d'octubre. Sempre és festa a Ulldecona el 18 d'octubre. Sí, sí. Ah, m'apunto. El cap de setmana hi ha fira, hi han de moment confirmades una quarantena de parades, sobretot de l'alimentació. Recordeu que la Fira de Sant Lluc és una fira molt centrada en la gastronomia, en posar en valor tot allò que com a municipi mos dona a conèixer de cara a fora, i els productes agrícoles tenen un pes important. Això serà el cap de setmana del 19 o 20, però este cap de setmana ja hi ha algunes activitats. Per exemple, totes les activitats de bous de Sant Lluc són este cap de setmana. Per això també dissabte al matí hi ha previst un bou capllaçat, i vull recordar des d'aquí també a tothom que consulte l'itinerari, perquè pels carrers on passarà hi hauran les senyals de prohibit aparcar durant la franja horària que dura l'espectacle taurí, que tothom per favor faci cas de les senyals i complisca el que en este cas la policia mos marca. Molt bé. Àngel, alguna qüestió més? Jo és que si ho matem tot avui, vull que vingui totes les setmanes. Tampoc no cal. Espero que el dilluns que ve, crec que ja no tinc cap reunió a la mateixa hora. Aquí estaré. Vale, pues aquí, va ploure ahir aquí? Una miqueta, sí. 6 litrets, sí. No mos ha omplit res. No. Bueno, és que va ploure aquí, no sé si va ploure molt al pantano, però aquí una miqueta. Aquí anem, la veritat és que este mes, setembre-octubre, estem en bons registres, podríem dir, a la zona d'Ulldecona, però, clar, ara necessitem que plogui molt, no només aquí, sinó també a la part de dalt. Exactament. Doncs, pues bueno, ja continuarem parlant de l'actualitat i de tot el que tinguem. I, Núria, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Com diem, ahir no va poder ser per la reunió, pels trens, un tema que segur que continuarem insistint, i segurament rebem també queixes i de tot, però bueno, paciència, no? Al final, sí, al final intenta treballar pel millor, si ho aconseguim, per aconseguir que la cosa sigui bona al final de la correguda. Vinga. Gràcies, Núria, bon vinga. Moltes gràcies. Àngels, és això que diem sempre dels qui estan en un peu al despertador i en un peu al sona de matí? Doncs pues Núria avui també ha sigut també este farem cas. les targetes multiverso. Anem a publicitat i de seguida fem el traspàs. Vinga, hasta ara.